Bona nit. Per fi s'ampliarà a tres carrils el tronc central de l'autopista C58 entre Terrassa i Sabadell en sentit Barcelona. És una decisió que ha pres la Generalitat davant l'evident estat de col·lapse constant d'aquesta via ràpida. També es faran dos nous carrils de trenat per enllaçar amb l'AP7 al Nus de Sant Pau. A més, es construirà una nova calçada lateral de dos carrils entre Sant Quirze i Terrassa en sentit Manresa. En parlem de seguida, abans per al sumari. La Diputació engega un pla de xoc de 30 milions d'euros per fomentar l'ocupació. El Baix Llobregat i el Vallès Occidental seran les més beneficiades d'aquestes mesures, on hi ha les xifres d'atur més importants. En marxa una campanya de micromecenatge per canvi per instal·lar una nova taula d'orientació a la Mola. El projecte de la Unió Excursionista de Sabadell té un pressupost d'uns 20.000 euros. Al Terrassa Futbol Club només li val la victòria en l'estrena de Toni Rodríguez a l'Olímpic. S'enfronta aquest diumenge a la Unió Esportiva Figueres, que ve de golejar el Granollers. Núria Feliu ha presentat Dies i records d'infantesa a l'Ateneu Terrassenc. El llibre narra els inicis biogràfics de la carismàtica artista catalana. La Generalitat ampliarà tres carrils al tronc central de la C58 entre Terrassa i Sabadell. Les obres començaran d'aquí a un any. Així ho ha anunciat avui el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, en una visita que ha mantingut amb l'alcalde Ballart. La Generalitat ampliarà tres carrils al tronc central de la C58 entre Terrassa i Sabadell en sentit Barcelona. Aquestes actuacions pretenen solucionar la situació de col·lapse que pateix aquesta via. També es faran dos nous carrils de trenat per enllaçar amb la P7 al Nus de Sant Pau. A més, es construirà una nova calçada lateral de dos carrils entre Sant Quirze i Terrassa en sentit Manresa. Així ho ha exposat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, en la reunió mantinguda aquest divendres amb l'alcalde de Terrassa durant la visita institucional que ha fet a l'Ajuntament. Jordi Ballart valora positivament l'ampliació de la C-58 anunciada pel conseller, unes obres que començaran a principis de l'any que ve. L'alcalde considera que la notícia és molt satisfactòria i que dóna resposta a una demanda reiterada des del 1995. Per Ballart, es tracta d'uns treballs molt esperats i absolutament imprescindibles per la mobilitat del territori. Des de Terrassa esperen que l'ampliació estigui a punt per quan el Ministeri de Foment posi en marxa el tramolès a Vila de Cavalls de la B-40. D'altra banda, en el decurs de la reunió entre els responsables municipals i el conseller, Ballard ha posat sobre la taula la necessitat d'habilitar més convois per al metro de Terrassa per augmentar la freqüència del servei de ferrocarrils, tenint en compte l'augment del nombre de viatgers des de la posada en marxa del perllongament. Per cert, que el conseller Josep Rull també ha anunciat avui per a Manresa l'ampliació de les bonificacions a la C-16. S'eliminaran les limitacions que condicionaven els descomptes. El departament elaborarà un pla de millora del transport públic a la comarca amb mesures tant per l'autobús com per al tren. Sens dubte, una bona notícia per als conductors i usuaris, tant de la C-16 com de la C-58. No deixem les qüestions relacionades amb la mobilitat viària, perquè des d'avui i fins dilluns, el carrer Ramon Llull, al barri de Can Aurell, estarà tallat el trànsit entre el carrer de Bat i la carretera de Martorell. Els talls són només al matí, des d'un quart de deu fins a les dues de la tarda. El motiu? Doncs les obres de reparació d'un col·lector com a recorregut alternatiu al trànsit es desviarà per la carretera de Martorell, l'avinguda d'Àngel Sallent i el carrer de Bat. Es preveu que dimarts el carrer Ramon Llull recuperi tota la normalitat. Mentre durin les obres, es garantirà l'accés als garatges dels veïns. Pla de xoc de la Diputació de Barcelona per lluitar contra l'atur. Les comarques amb més eh, persones sense feina, Baix Llobregat i Vallès Occidental, seran les que rebran més ajut. Es donaran diners per als ajuntaments que facin plans de formació, per una banda, i per l'altra per ocupar persones en risc d'exclusió social. Tot i que els experts diuen que l'activitat econòmica repunta, les xifres de l'atur són massa elevades. Per aquest motiu, la Diputació de Barcelona posa en marxa un pla de xoc per fomentar l'ocupació dotat amb 30 milions d'euros que pot ajudar unes 5.000 persones aturades de llarga durada o en risc d'exclusió social a trobar una feina. De fet, per poder-ho dir clarament, les dues comarques més beneficiades d'aquest pla de 30 milions d'euros són el Baix Llobregat i el Vallès Occidental, on tenim les xifres d'atur més, més importants. Els 30 milions d'euros es distribuiran en dues línies. D'una banda, 7 milions i mig perquè els ajuntaments facin plans de formació o fomentin l'ocupació. D'altra banda, 22 milions i mig més per ocupar persones en risc d'exclusió social. Per fer-ho, els ajuntaments signaran convenis amb empreses locals per estalviar-los al màxim les despeses de contractació. La Diputació recomana que siguin acompanyaments de sis mesos i que cobrin 1.000 euros. Li facilita el finançament de la contractació a l'empresa. Quin és l'objectiu? Que aquests primers tres mesos, aquests primers sis mesos, l'empresa pugui entrar en contacte amb el treballador sense gairebé cost, i després l'empresa es faci càrrec, per tant, de continuar aquesta relació laboral. Que el que busquem no és que aquella persona tingui feina durant sis mesos i prou, sinó que aquella persona pugui tenir una continuïtat en el mercat de treball de cara al futur. Anunciat que l'any vinent la Diputació atorgarà una altra partida també de 30 milions d'euros per fomentar l'ocupació als municipis. El gremi de la fusta ha guardonat el restaurant Cafeteria El Cultural a la Rambla d'Egara com a obra Sant Josep 2016. El reconeixement destaca l'ús de la fusta en aquest establiment, tant a l'interior de l'edifici com en la part més exterior. El lliurament del guardó es farà durant un sopar de germenor. El Gremi de la Fusta ha reconegut el cultural dissenyat per Jan Baca amb el guardó Obra Sant Josep 2016. El reconeixement destaca l'ús de la fusta en el nou restaurant cafeteria, tant a l'interior de l'edifici com a la part més exterior. Aquesta és la 23a edició del premi que atorga el Gremi, coincidint amb la celebració per la festivitat del seu patró. Els seus professionals valoren que la fusta sigui un element clau, el seu disseny i col·locació, així com l'aprofitament dels espais i la combinació amb altres elements i materials. En aquest puesto ens ha semblat perfecte perquè hi havia, en l'edifici hi havia una zona a la qual estava inaprofitada, que hi havia unes arcades que d'això, i s'ha col·locat una cosa que en fi, ens dona, li dona més categoria a l'edifici i a més a més és un resultat públic, això. Des del Centre Cultural es mostren satisfets pel guardó, però reconeixen que l'únic mèrit és haver pogut comptar amb l'arquitecte original de l'obra, Jan Baca. Ha transmet una mica l'esperit de quan ell va fer aquest edifici, l'ha sabut mantenir amb aquesta reforma que han fet important i mantenint els criteris en els quals es va fer l'edifici i donant-li aquest to, diguéssim, de de distinció, però al mateix temps obert de cara al públic. El lliurament del guardó es farà durant el sopar de Germanó que el Gremi de la Fusta celebra amb els seus agremians. El Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa ha canviat radicalment d'imatge aquesta tarda per acollir demà la maratoniana jornada de donació de sang que organitzen per segon any els bombers de Terrassa i el Banc de Sang. Els seients dels regidors i les cadires del públic han estat retirades per poder encabir els 15 llits que permetran fer un màxim de 300 extraccions entre les 10 del matí i les 8 del vespre. Tot i la pluja, l'any passat es van haver d'afegir més llits als 6 inicials perquè les cues per donar sang van arribar a l'hora i mitja. Demà dissabte, durant tot el dia, hi haurà al Raval actuacions musicals i de cultura popular. Els bombers faran exhibicions de la seva tasca professional, entre elles un vistós rescat en alçada amb la participació dels parcs de la comarca. La campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang es fa en 20 municipis del país. L'any passat van donar sang més de 1.000 persones entre tots els municipis participants. Constantment hi haurà activitats, hi haurà eh, camions de bombers perquè els nens hi pugin pujar, un circuit d'habilitat pels nens perquè s'entretinguin, la barca dels subaquàtics per veure-la, tindrem també els veterinaris, la unitat canina de rescat, tindrem, eh, els apicultors, l'ambulància dels bombers... O sigui, tindrem durant tot el dia moltes activitats. Estarem, la veritat és que, molt entretinguts. En el marc dels actes de celebració del Dia Internacional de la Dona, el PSC de Terrassa ha organitzat una conferència per parlar de la situació de les dones al continent africà. La regidora de Solidaritat i Cooperació, Maruja Rambla, ha explicat les seves vivències personals en països com ara Burkina Faso o Níger, on la dona africana és el motor de la societat. Dins dels actes de celebració del Dia Internacional de la Dona, el grup municipal del PSC ha organitzat una conferència per parlar de la situació de les dones al continent africà. La regidora de Solidaritat i Cooperació, Maruja Rambla, ha dut a terme la ponència narrant les seves vivències personals en països com Burkina Faso, Níger o Mali. L'acte ha estat presentat per Sofia Mucles, representant del PSC al Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional, que ha aprofitat per demanar més igualtat entre gèneres, tant a l'Àfrica com a casa nostra. Mostrar que si la, que si la problemàtica al món occidental ja és greu, imaginem-nos a un món africà on és molt més difícil l'evolució i el desenvolupament íntegre de la dona. A través d'un projecte de cooperació de la Fundació Alba, Maruja Rambla va desenvolupar tasques humanitàries a Burkina Faso. L'objectiu, la prevenció de la sida a través de la formació i la inserció laboral de les dones. I vam pensar és de, de formar-les en un ofici i a l'ofici de costura i un cop més es demostra que una dona a l'Àfrica amb una màquina de cosir i un títol homologat es pot salvar ella i tota la seva família. Ajudada per un suport audiovisual amb fotografies de les seves experiències, la regidora de Solidaritat ha narrat com es va construir el Centre Alba per la promoció de la dona, instal·lacions on s'hi ubica una escola de costura per donar formació a les dones del país africà. També us expliquem que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit amb Sol Roig, impulsora i directora general de les jornades Som Elèctrics. El motiu de la trobada ha estat la presentació d'aquesta iniciativa que tindrà lloc al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya la setmana del 12 al 17 d'abril. Aquestes jornades volen apropar la realitat del vehicle elèctric a estudiants a empreses, administracions públiques i pública en general, estan organitzades pel Nactec amb una idea original de Sol Roig i la supervisió tècnica de Bioquat. A més se compten amb la col·laboració dels grups de gestors energètics de Catalunya i de l'Institut Català d'Energia i amb el suport de l'empresa Circontrol i d'altres companyies líders del sector energètic i de l'automòbil. La Unió Excursionista de Sabadell engega una campanya per recaptar diners a través de Vercam i finançar una nova taula d'orientació a la mola. La peça principal reproduirà la vista que es veu des del cim amb indicacions de noms i alçària de pobles i muntanyes. El món excursionista no es dona per vençut i tira endavant el projecte d'una nova taula d'orientació a la mola. Serà la tercera després que l'anterior, instal·lada el 2009 per la Caixa Sabadell, patís tres atacs vandàlics que la van deixar destrossada. La primera es va instal·lar el 1960 i s'hi va estar gairebé 50 anys. La Unió Excursionista de Sabadell ja té el projecte en marxa amb un pressupost que ronda els 20.000 euros. L'entitat ha obert una campanya de micromecenatge a la plataforma Bercami. Per tirar endavant el projecte cal un mínim de 8.153 euros que s'han de recollir fins al 10 d'abril. En els 10 dies que porta la campanya, un centenar de mecenes ja han compromès 4.600 euros, els que s'han de sumar als 700 en aportacions directes a la seu de la Unió Excursionista de Sabadell. El projecte s'ha presentat al Centre Excursionista de Terrassa, que també recollirà les aportacions a les persones poc familiaritzades amb internet, especialment la gent gran. La Unió Excursionista de Sabadell ha tingut la idea de, de fer aquesta tercera taula, però pretenem que sigui una taula que sigui participada i se la sentin saber tots els excursionistes del Vallès. No hem anat a les administracions, Diputació, Ajuntaments, a demanar els diners, perquè considerem que és una cosa que hem de ser els propis excursionistes que ens l'hem de fer nostra i l'hem de finançar nosaltres. Els 8.153 euros mínims serviran per finançar la peça principal que reprodueix la vista que es veu des de la mola, amb indicacions de noms i alçària de pobles i muntanyes. Si s'arriba als 13.000 euros, es completarà la taula amb el peu que la subjectarà i un revestiment per una major durabilitat. I si es superen els 18.000 euros, es cobriran també els treballs i altres despeses com el transport en helicòpter. La plataforma Berkami ofereix la possibilitat de fer aportacions de 15 euros, 30, 50, 100, 300 i 1.000, amb diverses recompenses segons l'import compromès. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha rebut aquest dijous a la tarda els germans Álvaro Alejandra i Luis Illan. Aquests germans estan afectats per una malaltia minoritària, la tàxia telangiectasi, que provoca manca de control motriu generalitzat i progressiu. Els germans Illan participaran amb l'ajuda d'atletes voluntaris a la Marató de Barcelona el proper diumenge 13 de març amb el propòsit de donar viabilitat i visibilitat a aquesta malaltia i recaptar fons per continuar la seva investigació mèdica. L'alcalde ha obsequiat als germans amb banderes de la ciutat i amb una pancarta de suport de l'Ajuntament de Terrassa, la qual hem pogut veure fa uns moments. Obrim els esports parlant d'hoquei okay sobre herba. Aquest cap de setmana es disputa la Copa del Rei i de la Reina a les instal·lacions del Reial Club Polo de Barcelona. Els primers partits ja s'han disputat i tenim dos semifinalistes terrassencs. En categoria masculina, la Gara s'ha imposat 3 a 2 al júnior, un partit que els ratllats han encarat molt bé amb un parcial de 3 a 0, gràcies als gols de Guillem Fustagueres, Xavier Aguilar i Lluís Mercader. El tram final del partit, però, s'ha complicat per a la gara. El júnior ha retallat distàncies amb un gol en propi porteria i un altre de penal còrner d'Àlex Gil. Finalment, els sancugatencs no han aconseguit remuntar. L'altra cara de la moneda ha estat l'Atlètic, que ha perdut de forma clara per 4-0 davant l'anfitrió, el Polo. Pel que fa a la Copa de la Reina, la gara ha perdut davant el Complutense, per un resultat també clar, 1-5, mentre que el club deportiu Terrassa ha guanyat per la mínima 1-0 l'amfitrió l'Apolo, amb un gol que ha arribat a només 8 segons del final. I ara, futbol. El Terrassa només li va la victòria en l'estrena de Toni Rodríguez a l'Olímpic. S'enfronta aquest diumenge a la Unió Esportiva Figueres, que ve de golejar el Granollers. El nou tècnic assegura arribar amb una il·lusió molt gran i diu que els jugadors tenen una predisposició enorme per mantenir la categoria situació límit la que viu el Terrassa Futbol Club immers en una profunda crisi esportiva després de sumar cinc derrotes consecutives. Es troba només a dos punts dels llocs de descens directe i per això està obligat a guanyar aquest diumenge la Unió Esportiva Figueres. Serà l'estrena de Toni Rodríguez de la banqueta de l'Olímpic després del seu debut al camp del Vilafranca. El nou tècnic del Terrassa agafa amb il·lusió, però també amb molta responsabilitat, el repte de treure l'equip d'aquesta delicada situació. El ser de Terrassa, doncs això ha sigut un, per mi una il·lusió molt gran, el poder, el poder ara ser l'entrenador del primer equip del Terrassa. En relació als jugadors, doncs eh, m'he trobat molt còmodo, molt, molt còmode. O sigui, són jugadors que amb una predisposició enorme per, per sobretot, i per treure això endavant i amb la conseqüència de que saben la importància que té aquest club i, i aquesta ciutat que l'equip ha, de, ha de mantenir la categoria sí com sigui. La Unió Esportiva Figueres es troba en una còmoda novena posició a la taula classificatòria, a 12 punts del descens i a 11 del play-off. Els empordanesos venen d'encadenar dues victòries seguides, l'última per 4-0 contra el Granollers, en una de les golejades de la jornada. Tot i el bon moment que viu el seu rival, Toni Rodríguez, veu el seu equip amb disposició de sumar els tres punts porta un estil molt, molt similar a la, amb, aquesta identitat que també ens agrada, de, de saber defensar però saber tenir la pilota, amb jugadors que per banda tenen molta profunditat i molta tècnica, o sigui, jugadors que, que a dalt són perillosos, com l'Adrià Casanova, o sigui, jugadors que al mig del camp saben mantenir el temps del partit. O sigui, no serà un partit fàcil, però, però bueno, nosaltres intentarem treure les millors virtuts dels nostres jugadors per, per contrarrestar aquestes virtuts del Figueres. Per rebre el Figueres, el Terrassa ha engegat dues promocions. Amb motiu del Dia Internacional de la Dona Treballadora, del passat dimarts, el Club agrenc ha convidat gratuïtament a totes les dones que acudeixin a l'Olímpic. A més, l'entitat regalarà una entrada a tots els socis que vinguin acompanyats de cara que l'agradaria presentar un bon aforament en aquest transcendental partit. Canvi també a la banqueta del Terrassa Futbol Club 1906. Dani Orendez és el nou entrenador del club terrassenc que milita a la primera catalana. Aquest dijous, el nou tècnic del filial del Terrassa ja ha dirigit la seva primera sessió d'entrenament a l'Olímpic. Orendez ha realitzat tasques d'entrenador i de coordinador a les categories inferiors del Terrassa Futbol Club, a la Unió Deportiva San Lorenzo i a l'Escola de Futbol Bonaire. El tècnic compaginarà durant un temps la tasca d'entrenador del filial del Terrassa amb la d'entrenador de l'Escola de Futbol Bonaire, que lidera el grup 13 de la quarta catalana. Orendez, que substitueix Toni Rodríguez, actual tècnic del primer equip del Terrassa, s'estrenarà amb el filial a Garenc. Demà dissabte serà a les 7 de la tarda davant el Redis Tarragoní. El Club Natació Terrassa ha acomiadat Javier Honorato, director general del club, des del gener de 2015. Segons ha comunicat el club, a partir d'ara la Junta Directiva iniciarà un procés transitori per escollir la persona que exercirà aquestes funcions a mig termini. Podem veure les imatges del cessat director. Mentrestant, la Junta serà la interlocutora directa amb els caps de cadascuna de les àrees. Honorato, abans de director general, havia estat tresorer i també cap de la secció de Waterpolo. Porta vinculat al Club Natació Terrassa més de 40 anys. La cantant i actriu catalana Núria Feliu ha presentat el seu llibre Dies i records d'infantesa a Terrassa. En un acte a l'Ateneu de Rassenc, Feliu ha parlat del seu barri barceloní, Sants. També ha parlat de futbol. I és que el seu germà, el seu germà va jugar al Terrassa. Il·lustre visita a la que ha rebut l'Ateneu Terrassenc aquest dijous a la tarda. La coneguda cantant i actriu catalana Núria Feliu ha presentat el seu llibre Dies i records d'infantesa. Editat per Ara Edicions, narra els inicis biogràfics de la carismàtica artista catalana. En aquest recull de vivències, Núria Feliu ha volgut destacar el caràcter de poble que tenia el barri de Sants, on va residir durant la seva infantesa. Haver nascut en una plaça és com viure en un poble, dintre un poble. Eh? O sigui, per nosaltres, els de la plaça, plaça d'Osca o plaça Vella, era, allò era un altre poble dintre Sants. Eh? I allà, doncs, esclar, convivíem, la gent, el dia a dia era, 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 era constant, perquè després al vespre baixaves la cadira mitjana, o la gran, i seies allà i t'explicaves què havies fet durant el dia la carismàtica artista, autora de més d'una cinquantena de discos i distingida amb la Creu de Sant Jordi, ha recordat amb l'ajuda del públic assistent que un dels seus germans havia format part de la primera plantilla del Terrassa durant els anys 70. Seguint amb la temàtica futbolística, Núria Feliu ha aprofitat per explicar una de les tantes anècdotes que recull el llibre. És que l'escola estava al costat del camp de l'Espanya Industrial, que és on s'entrenava el Barça. Home, esclar, escolta, tenia el cobala, el Biosca, el seguir tota aquesta colla. Ui, nosaltres, dotze en punt, què fèiem, dos o tres? Ens escapolíem per allà com podíem i anàvem al cap de l'espai industrial, amb la bateta de les monges, a veure com sortien i pujaven, pujaven a el, el, l'autocar, els jugadors. I els hi guapo, Núria Feliu, de 75 anys, ha assistit a l'Ateneu Terrassenc, acompanyada per l'editor del llibre Albert Torres, el qual ha conduït l'entretinguda narració de la polifacètica artista catalana. I més llibres del llibre de Núria Feliu, el llibre de l'escriptora terrassenca Sílvia Alcàntara. L'ha presentat concretament aquest dijous, és la seva nova obra, Els dies sense glòria, a la casa del llibre, en un acte que s'ha fet, com dèiem, amb la presència de l'editor Josep Cots. De la mà d'edicions de 1984, la novel·la arriba després de l'èxit d'Olor de Colònia, de la qual s'han menut 55.000 exemplars i la posterior La casa cantonera, el 2011. El nou llibre de Sílvia Alcàntara és el tercer de la seva carrera. Narra la història de tota una generació representada per la Glòria, una família a la qual el progrés ha anat cremant la terra a cada passa empenyent-la del camp a la ciutat, del poble al bloc de pisos. El Càntara presentarà també el seu llibre en els pròxims dies a l'Ateneu Terrassenc i a l'Ateneu Candela. La, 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 la... I atenció perquè els terrassencs i les terrassenques tenim una cita inexcusable eh, aquest diumenge 13 de març. A partir de les 12 del migdia arriba la 18a edició del Pícnic Jazz, una festa popular amb banda sonora de jazz que se celebra a la zona sud del Parc de Vallparadís, al torrent de la Font d'en Sagrera, des del 2013. Com mana la tradició, des de la primera edició al 1999, la Big Band La Locomotora Negra donarà el tret de sortida d'aquest dia de jazz en família. Després arribarà Jordi Rossi, que visita per segona vegada consecutiva el festival de Terrassa. En aquesta ocasió, el vibràfon i amb una banda d'autèntiques estrelles a l'entorn del mític bateria Al Foster. El tercer concert anirà a càrrec de Pegasus, un dels grups amb l'emblema del jazz fusió català que presenta a Terrassa el seu desè disc, Està en Bayon. A partir d'un quart de sis de la tarda sonarà la quarta i última proposta de la jornada, Bugs and Boogie Big Combo. El Rhythm Blues, el Blues, el Boogie Boogie el, i el Swing amb majúscules seran els encarregats de posar punt i final a la festa del Pink Jazz al Parc de Vallparadís. Doncs res, que vagi molt bé aquest pícnic jazz aquest diumenge dins del Festival de Jazz de la nostra ciutat. Ho deixem aquí, fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, l'actualitat la poden tenir a Canal Terrassa, a la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit i bon cap de setmana.